i no ho va aconseguir. Avui suposo aquests dos equips amb ganes d'aconseguir altres coses i és impulsar-se a la classificació. Sí, sí, això és una pel·lícula nova, una història nova i amb místers diferents, per tant... Nàstic, pantaló blanc i aquí el conjunt Perico amb la seva samarreta habitual, la blanc i blava, amb les franges, saludant-se els protagonistes d'aquest partit, que anem a repassar ara mateix, veient les alineacions que han disposat els dos tècnics. Aquest és l'equip que ha disposat Jaume García Abad per a afrontar aquest partit, que és, de, com deien, de la jornada 11 del grup. Luca serà l'extrem dretà, l'home que va fer el gol a Girona, el gol de la victòria al minut 92. Armand Vallès jugarà a la banda esquerra, Javi Hernández enganxant a la mitja punta i Sergio Rivares serà el nou. L'equip de Coro i el Jaume García Abad serà la samarreta grana. Preparat l'àrbitre de l'encontre, Morros Monge, perdona l'hoquei, 4:30 de la tarda a Tarragona, dia assolellat, eh? Molt bon dia per jugar a la pràctica esportiva del futbol. Doncs anem a veure Cristian, o Cris, com ens han dit des de Tarragona, la centrada molt, molt tancada, i Iker Benteo fa vista perquè la pilota surt fora. Doncs Rafa, espero que aquests problemes de salut no t'afectin gaire en la retransmissió, perdona, no? Sí, estem sí, sí. Tots exposats a aquests problemes. I la veritat és que la feina de l'analista, doncs, li demanava la incorporació per banda dreta al seu lateral, però el que ha fet és una paret que fa que Grabo faci un barret dintre l'àrea, fa la passada darrere, la rematada, la salva la defensa del Nàstic, encara Grabo amb el cap, ha fet la rematada a les mans de l'Ain, que ve l'acció de Grabo. Sí, molt bé, i la rematada de Javi Hernández, no tan hàbil, perquè ell és esquerrà pur. Miren el barret, després la passada cap endarrere, i després que ve, sort que estava Monta, entre l'àrea, la centrada picada, i precisament la rematada va al pal, que ve la rematada de Monells, t'ho anava a dir, eh? Doncs havia vist amb Monells. Està ben executada, eh, l'acció. Molt mare, però la repetició... Li fa empeine, sí, sí. Fica rosca, li fica empeine i la rematada... I després la pilota poc, pica. Eh? O sigui, pilota en curt cap a Cris. Cris fa una centrada molt, molt tancada. La treu la defensa, encara la té Dani dintre de l'àrea. La pilota rebotada cap a dintre amb l'esquerra aturada i Iker Benteo. Quina aturada, la rematada de Greva. Encara continua l'acció. Ara qui l'havia posat dintre era Quim. Molt bé, la primera bé. Gran aturada del partit d'un Iker Benteo. I Grela, que precisament estava aquí per a fer l'acció de... Ha estat qui ha acabat fent l'última rematada. Mireu com arriba Grela aquí, el veureu amb el dorsal número 7, aquesta és la primera aturada de la rematada de Quim. Ja no hem vist la rematada posterior de Grela, que era un dels futbolistes que es disposava a fer el servei. Sí, ensenyant les urpes i, clar, mira aquesta pilota. Espera, la centra cap a Javi Hernández, atura la Ina. Bona internada de Javi Hernández per aquest passadís entre central i lateral, eh? Rafa, hi ha 0-0 i 0-0. Nidó, eh? Pinta bé, d'avui. Déu-n'hi-do, amb 18 minuts, que ve la centrada d'un Marc Grau, que avui, com sempre que torna a Tarragona, està ultramotivat per a la incorporació del lateral cap a Enric Canals. Enric Canals ha vist que té aquí a la dreta, aquí més ràpid, la centrada d'aquí, la remata Calleja fora. Difícil, difícil, perquè va molt tensa i ell és esquerrà, també. Calleja és esquerrà, sí, gira sí. Molt més al cos. A l'altra banda, Grela és un... futbolista, un tros de futbolista, eh? Sí, sí. No s'arronsa en cap jugada. Ja et crec, no, el dia 17, sí. Doncs sí, és la setmana vinent. I després el programa La Frontal, que és el programa de Sabó Estrella de la nostra programació, la pera, perquè la recupera Armand Vallès, li pren la pilota Arnau Sanz, entra dintre l'àrea, la dona Luca, gol! Luca, gol! La única errada possiblement que ha fet en tot el partit Arnau Sanz, ha perdut la pilota en la sortida, li ha recuperat Armand Vallès, que ha estat molt atent, i al minut 50 de partit, precisament havíem dit que eren dos homes que encara no s'havien vist a la jugada, aquí veureu la sortida de pilota, Monells la dona cap a Arnau Sanz. És que potser no és tanta culpa d'Arnau Sanz, és que la pressió d'Armand Vallès és molt bona i després que fàcil desplega la pilés. Sí, t'agafa amb l'equip obert en sortida de pilota, laterals oberts i per tant era difícil. Des d'aquí on estàvem nosaltres sí que ha semblat que era el jugador de l'Espanyol l'últim. La tocava Luca, remata, atura l'Ain i el reforç, la pilota al pal. I a la tercera gol, no ha marcat Luca la primera, l'ha aturat a l'Ain, la segona ha anat al pal i finalment... La segona d'arriba és al pal i finalment... I després de la rematada del pal, agafa el futbolista, ha marcat Luca. El segon, no? Sí, sí. El segon gol de Luca, Nàstic 0, Espanyol 2, i a més... L'ha posat on no arriba ningú. Rafa, miro el nostre monitor i si patia per la il·luminació del camp, és que ja et deia, preparant el canvi. Espanyol, la pilota cap a Ian, la rematada, Ian, gol! Ian Forç, quin golaç, que bé, s'ha perfilat, que bé li ha pegat amb... amb el seu peu esquerre, la pilota ha tocat el travesser, ha botat dintre de la porteria i després s'ha acabat allotjant a la xarxa el posseïdor d'aquesta posició i el jugador de Cardedeu, l'ex del Granollers. Quin golar, Rafa! Doncs sí, una acció tècnica esplèndida per part de l'altre esquerra. Quin golar, que bé ha rebut la pilota, que bé s'ha incorporat el lateral esquerra. No el van veure
a Girona, aquell dia Coro va apostar per Adrià Miranda al lateral esquerrà, unien força, ajudant a Pavón. Sí. Vale, doncs mira, la primera participació de Víctor és boníssima, la rematada, la pilota fora. S'han combinat els dos futbolistes, s'acabaven d'entrar a la centrada de Víctor Hugo Pera i la rematada, doncs sí, el que tu dius, l'ha tocat molt poc, molt subtilment, però clar, que tu dius, la rosca surt Pions ampliada, després de bueno, que s'ha acabat la crisi de la pandèmia, que havia deixat passar la pilota Ribares per a buscar la rematada, la dona Isaac, Isaac està dintre de l'àrea, se la posa a la cama dreta, remata Isaac, gol. Marca el quart gol, l'Espanyol havia avisat el Rafa Beltrán de la qualitat i la velocitat d'Isaac, ara ho ha fet amb templança. Pues un gran retall a dins de l'àrea i ha carregat la cama molt ràpid després. Però que bé el treball de Ribares, eh? Que ve el treball de Ribares, com ve buscar la pilota, la dona al seu company, i clar, és que Quim no és defensa, acabés pagant. Sí, anímicament s'ha de... Meta l'Espanyol, busca castigar una mica més el Nàstic, la centrada de Marc Grau, la rematada, i Ribares aquí l'ha tingut, eh? Aquí la tenia, era el seu premi. Aquí la tenia, i acabo de veure la reacció en directe de Xavi Coro, i et dic jo que Xavi Coro té ganes de que avui sí, el seu sí, davant, sí, de... més, perquè ha fet tanta cosa, feina, aquestes... ha participat en els gols. Aquesta acostuma a anar dins. Sí, però està molt ben marcat, eh? Li ha fet molt, molt bé aquí Eric, Arnau, pràcticament, i ara aquí la té Isaac, Isaac la dona cap a Eric Salguero, li marca la desmarcada, Ribares, pot rematar, que ràpid ha estat Cris, i córner favorable, que ve Cris, que sí, tot i estar al minut 90 pràcticament, ha baixat des d'una posició bastant desavantatge, però aquí ho veureu. Des d'on arranca Cris, des d'on arranca Ribares, la passada d'Eric Salguero era molt bona. Sí, la... De Catalunya a Barcelona per a fer el duel contra el Barça o per a fer el duel a casa contra Espanyol-Barça. Tot i que recordeu que els partits del Barça com a locals els juga a Sant Joan d'Espí, que és Baix Llobregat, Rafa. Sí, Baix Llobregat. Tot i que representa un equip, evidentment, que és el de la capital de Catalunya, igual que l'Espanyol, que l'Espanyol juga els seus partits del primer equip a Cornellà al Prat i continua sent comarca de Baix Llobregat, però ells representen a la ciutat de Barcelona, l'Espanyol de Barcelona. Deixem d'enrotllar-nos, s'acaba el partit. 0-4, guanya l'Espanyol al camp del Nàstic. Salutació, finalment han estat dos els minuts. Sí, finalment dos. Havia canviat d'opinió, o això ens havien dit des d'aquí, el delegat i l'assistent. Veiem els futbolistes saludar-se molt esportivament. Rafa, hem vist un molt bon partit de futbol, hem vist molt bon partit i molt igualat a la primera meitat, hem vist gols a la segona, i qui s'ha emportat el gat a l'aigua és l'Espanyol. Amb els quatre gols que d'aquí una estoneta el nostre realitzador, el Mateu Gallego, ens oferirà. Veiem com es saluden els àrbitres amb els jugadors. Molt bon arbitratge, molt bé la tripleta arbitral. Recordeu que era Morros Monge l'àrbitre principal, i ha auxiliat a les bandes per Lucedo Olmeda i per Lucena Olmeda.